valoració de la temporada turística d'enguany. Jo crec que si haguéssim de resumir amb una frase aquesta temporada turística, el que hauríem de dir és que la temporada creix, perquè les dades així ens ho diuen, i que a més aquest creixement, com no pot ser d'altra manera, dinamitza el mercat laboral. Això seria la síntesi d'aquesta temporada. Teniu, i jo ara donaré tota una sèrie de dades, que són dades que traiem d'Ibestat, de l'Institut Nacional d'Estadística, d'AENA, de l'Anuari de Turisme, de les Illes, per tant, són dades contrastades, no n'hi ha cap de cuina casolana, sinó que són dades que estan a l'abast de tothom. La primera i més important, com vos deia, que lligat en aquest missatge, és que des 1,5 milió de turistes que van arribar el 2017, un 39,2% ho han fet fora dels mesos d'estiu. Per mesos d'estiu entenem juliol, juny, juliol i agost. Val? Per tant, un 39,2% han vingut fora d'aquests mesos, el que representa 2 punts més que l'any passat. I s'afegeix aquesta tendència positiva a una tendència que ja duem dels 2 darrers anys. Per tant, les xifres ens confirmen que de cada vegada aconseguim aquest objectiu, que és de desestacionalitzar, és d'allargar la temporada turística i és de convèncer els nostres visitants que Menorca, fora dels mesos purament d'estiu, té tot un munt d'atractius que la fan mereixedora de rebre aquestes visites i de ser coneguda i reconeguda. Per posar un exemple de ses moltes campanyes que han duit a terme per fer realitat o per mostrar aquesta realitat, hi ha la campanya que es va fer a nivell d'illes, es va tenir Winter, que en el cas de Menorca, jo crec que han tingut la part positiva de que s'hi hagi implicat també el sector, ASOME i PIME s'hi han implicat. Per tant, ja no és una campanya purament institucional, sinó que és una campanya feta per Menorca i que això ha suposat que de cada vegada des del sector i des de l'administració anant a la una remem amb aquesta direcció, no? D'ampliar temporada, de mostrar que Menorca en hivern també ha de ser visitada. Aquests darrers dies han sortit articles de bloggers que ens han visitat que diuen això, no? Les meravelles de Menorca sense posar un peu a la platja. Val? Aquest seria un poc aquest objectiu. Acompanyat d'això, altres dades que jo m'agradaria destacar perquè crec que són importants. Jo he començat dient que la frase resum era hem allargat la temporada i a més això ha dinamitzat el mercat laboral. Me'n vaig ara en el mercat laboral. La confiança empresarial ha crescut un 3,4 aquest any i ha superat la mitjana balear. Només un 8,9 dels empresaris menorquins han qualificat la temporada desfavorable, que això està molt per davall de lo que és la mitjana balear i estatal. Per tant, la realitat del món empresarial també reflecteix aquesta millora que, i és la darrera dada que donaré, el nombre d'afiliats a la Seguretat Social ha crescut un 4,5% i s'ha reduït amb un 13,3 punts l'atur. Per tant, sempre, lògicament, des de la prudència i des de el convenciment que la feina que s'ha fet i s'ha fet bé, però que n'hi queda molta per fer i que aquest és el nostre objectiu, vull dir, encara anar millorant el que són aquestes dades, crec que reflecteixen una realitat que se va semblant molt en aquells objectius que podem tenir tots dins el cap. És cert que aquesta temporada llarga s'augmenta, per exemple, des mes d'octubre d'un 10%
de visitants, ha coincidit també amb un altre fet que és negatiu i que no el podem deixar d'obviar, que és la fallida de Monarch, en el que ha suposat amb la connectivitat de Menorca. Jo, en aquest sentit, vull dir que estem fent feina ja des de fa moltes setmanes, des del moment en què es va produir aquest fet, amb diferents companyies, hem fet contactes amb diferents companyies, hi ha bona predisposició per part de la majoria d'elles, i nosaltres ara, com a Consell, i sempre de la mà del sector, estem mirant quina és la millor fórmula per solucionar aquest problema, i sobretot, i jo això m'agradaria destacar-ho perquè crec que és important, no per trobar una solució a curt termini, sinó per mirar de trobar la solució òptima que ens permeti mirar-nos aquesta connectivitat amb el Regne Unit amb una perspectiva de futur, no? I crec que això és important. Jo ara donaré la paraula al director insular, que ens explicarà quatre detalls més dels mercats i un pot de... concretarà quatre coses de les que jo he apuntat. Jo l'únic que m'agradaria també una altra vegada dir, ella també ja ho ha dit, és que jo crec que perquè això funcioni, perquè pugui ser una realitat, que és el que s'està aconseguint en aquests moments, que la temporada sigui més llarga i que la gent conegui a Menorca fora de la temporada turística, és molt important la implicació del sector. El sector, la veritat és que s'ha implicat moltíssim, sempre el tenim de vora quan el necessitem per prendre les decisions més importants, no estem sempre d'acord en tot, com no pot ser d'altra manera, però la veritat és que ara tenim una eina de feina que funciona bastant bé. La Fundació ja fa un parell d'anys que té, diguéssim, enfocada la promoció amb el que ja ha explicat la consellera abans, no? En treure la pressió dels mesos de temporada alta i sobretot d'allargar la temporada i aconseguir que fos de 6 com a mínim o 8 mesos, que és el que tothom voldria i el que seria més òptim també tant per l'empresariat com per nosaltres mateixos, no? Perquè clar, les empreses viure de 4 mesos els és molt complicat i amb això és el que estem fent feina. Què s'ha fet amb això? Hem deixat de promocionar el que són les platges, el sol i platja, perquè no és que no el vulguem, sinó que ja s'ha promocionat tot sol, la gent ja coneix Menorca per sol i platja, per tant, segueixen vinguent juny, juliol i agost cercant sol i platja. I el que hem fet és dir que fora d'aquests mesos pues, que hi ha una altra Menorca que també s'ha de conèixer, que és una Menorca lligada a l'esport, a la gastronomia, a la cultura i que tenim moltíssimes coses per fer. Vull dir, i la veritat és que la gent que anem fent venir aquí, tant periodistes com bloggers, com influencers, tal, doncs ens donen la raó, ens diuen sí, Menorca, fora de temporada, té moltes altres coses a fer. Inclús, clar, nosaltres estem pensant que aquí la gent és més d'abril, talada no neda, però és que si venen del nord d'Europa, doncs sí que neden, perquè se troben aigua calenta. Vull dir que realment jo crec que és això el que hem de seguir repetint una i una altra vegada aquest missatge perquè la gent realment s'ho cregui. I això és el que feim des de la Fundació. Estem fent molta feina. El Better Winter és un programa que ens ha anat molt bé, però és un programa que hem triat nosaltres també i ens han ajudat el govern a tirar-lo endavant, però en tenim molts d'altres de programes de la Fundació. I els tècnics estan sempre fent feina per assolir aquest objectiu. I després també una altra molt important, que és la diversificació de mercats. És molt important no tenir, com se diu aquí en el carrer, no, tots els ous dins el mateix paner, perquè després quan passa alguna cosa amb un destí, pues, correm el risc de tenir molt, com que tenim més dependència, tenim molts més problemes. Per tant, això no tampoc és fàcil, tenim uns mercats que estan que coneixen Menorca i que s'estimen Menorca i que venen cada any, que estem encantats de que vinguin, però sempre intentem obrir altres nous mercats. Jo crec que l'evolució que ha fet el mercat francès amb els dos o tres darrers anys és molt important. Clar que si es mira amb els nombres sembla que no és gaire cosa, però jo crec que té molta capacitat per anar pujant i a més és un mercat que ens ajuda a desestacionalitzar, a venir fora temporada. També hi ha un altre mercat que també ha evolucionat molt els dos darrers anys, que és el mercat nòrdic, que sí que es ve que només representa un 2,1, però des del 2015 s'ha doblat, i la veritat és que també estem molt contents amb el funcionament d'aquest mercat. I tenim, com també ho he de dir, perquè no només hem de dir les coses bones, no? tenim el tema del mercat alemany que l'hem de recuperar. I per això estem fent feina en aquests moments juntament amb el sector, per recuperar aquest mercat que és el més desestacionalitzador. I jo crec que hem de fer
l'esforç entre tots de recuperar aquest mercat i que ens ajudi encara més a estirar les puntes de la temporada. I el mercat britànic, bueno, com ja sabem, és més important dels mercats estrangers i el seguirem cuidant i tal, però jo crec que és molt important això, no? Diversificar i no tenir la dependència només d'un sol mercat.